vocabulari queer i de por safista i trans. És un vídeo que vull fer i a diferents persones i a la França, també a l'Espanya, a l'escola, al carrer, diferents col·lectius. També voldria dir que hi ha gent que és innocent, que no té la culpa, perquè hi ha gent que diu aquest, per aquest, com anem per el bou, i tot el món cor per el bou, per agafar el bou, perquè és el mal, Doncs he fet una llista de totes les paraules amb les que he creixit i també quan me vaig anar fora, quan ja era gran i ja podia tenir una mica més de consciència i més fort, clar, perquè havia passat per aquí. Doncs començo, hi ha moltes paraules. Macho perico, tortillera, bollera, loca, enferma, inútil, imbécil, sucia, guarra, puta, inmadura, infantil, bipolar, autista, narcísico, Edipo, complejo de Edipo siempre, Chiena, también la Francia, ¿no? Egoísta, traidora, dominatrix, territorial, ladrona, win, put, grossa, gros. Hi ha algunes variacions també perquè quan les ha tocat que hi ha dones masculines i que no les volen i que les volen atacar o que volien fer aquest mètode per anul·lar i per violentar la gent, doncs també és en aquest moment quan hi ha doncs també hi ha en els dos gèneres perquè és així com ha passat. Illuminati, maçon, nazi feminista, egoísta, sal, jaloux, honteux, vergüenza, algunes senyores franquistes, feixistes, pobres dones, perquè no, són innocents també, que estaven cap a la França, defensores de l'Estat, de la religió i de tot això, que no és la seva culpa, que jo lo sé bé, jo puc portar cap aquí. Vergüenza, violent, violeur, racist, malalt, PD, travesti, transformista, anticrist, delinqüent, exhibicionista, egocèntric, gandul, terrorista, comecocos, débil, aprovechado, afeminé, mantenida, flojo, lento, maricón, señorita, mademoiselle. Entre la France, la França, passar la frontera, tot això, cap a també la Castilla la Grande, doncs tot això és un vídeo fet al Poble Nou i això és tot. Adéu-siau.